Presentem 5 nous jocs de llengua per jugar en família. No necessiten cap material i són perfectes per entretenir-nos durant aquelles estones en què no sapiguem ben bé què fer, a casa, en cotxe, a la platja. En aquest joc pensem una paraula que els altres han d'endevinar. Com a pistes els diem frases que inclouen aquesta paraula, però sempre substituint-la pel mot cafetera. Per exemple, la cafetera et pot dur molt lluny. El menjar de la cafetera no és gaire bo. La cafetera pot patir turbulències. Quina és la paraula secreta? Exacte, és avió. El joc és més divertit com més originals siguin les pistes. Tots interroguem un dels jugadors amb preguntes sobre les seves aficions, els gustos, les mascotes, la família, allò que vulguem, intentant que en una de les seves respostes digui la paraula sí. Si se les empesca per ser entrevistat durant 3 minuts i no dir sí en cap moment, ens haurà guanyat. Si ho fa, en canvi, haurem guanyat nosaltres. Quant de temps resistirà? Triem 3 paraules, aleatòriament, per exemple, cactus, semàfor i plàtan, i ens inventem un superheroi basat en aquestes paraules, com ara un superheroi capaç de convertir-se en cactus i punxar els enemics. És alt i prim i pot amagar-se darrere dels semàfors perquè ningú no el vegi. El seu punt feble són les pells de plàtan i sempre que n'hi ha algun al terra, rellisca i cau, irremeiablement. Podem seguir imaginant tantes històries com vulguem, i en acabat, si tenim paper i llapis, cadascú pot dibuixar el superheroi tal com se l'imagina. El picalletres és el joc de lletrejar paraules. L'àrbitre diu una paraula en veu alta i els jugadors, per torns, l'han de lletrejar, el més ràpid possible i sense errors. Si ho fan bé, reben un punt. A poc s'augmenta la dificultat de les paraules, però sempre d'acord amb l'edat dels participants. El primer jugador que arriba a un determinat nombre de punts guanya la partida. Aquest és un joc de paraules encadenades ben conegut, en què un dels jugadors diu un mot i el següent n'ha de dir un altre que comenci per la lletra final de l'anterior. El joc continua fins que algú trenca la cadena, perquè s'equivoca o perquè triga a donar una resposta. Per fer-ho més difícil, en comptes de lletres, també es pot jugar amb síl·labes. I això és tot. Si voleu conèixer més jocs o altres vídeos sobre la llengua catalana, visiteu el canal i subscriviu-vos. Moltes gràcies!